It's a beautiful day. A front page in the London news today. On the missing list. Got to know more. Have you seen this man? That face is quite familiar to my old mind. She hopes I'm doing fine. Wishes me well. En aquesta edició, els Jocs han tingut un pregoner de luxe. Es tracta del periodista Pere Escobar, actualment director del programa El Club de la Mitjanit, de Catalunya Ràdio, i que molts també recordaran per què va ser la veu del futbol a TV3. Pere Escobar, bon dia. Com estàs? Bon dia. Com és que en aquesta edició vas fer el pregó dels Jocs i com va anar? Doncs ho vaig fer perquè m'ho van demanar. Em va fer molta il·lusió, perquè ja fa molts anys que quan em demanen alguna cosa dels specials dic que sí, perquè em fa il·lusió, perquè m'agradeu molt, perquè crec que de veritat sou especials, i em va costar molt abans de fer-ho, perquè no sabia com ho havia de fer, saps? M'ho volia escriure, però si m'ho escrivia no deia el que jo pensava. Però com hi havia gent important allí també em sabia greu, saps el que et vull dir, no? I al final vaig dir, saps què? Els importants de veritat són els meus specials, i no m'ho vaig escriure. I vaig dir el que em va donar la gana, que és el que acostumo a fer, i el que em va sortir de l'ànima i del cor. I me'n vaig anar del Born més content, que jo vaig estar molt feliç, molt content, molt, de veritat, molt. Què t'han semblat aquests jocs? Què t'ha sorprès i què t'ha agradat més? El que més m'agrada és que guanyeu tots, perquè participar-hi ja és guanyar. I jo entenc a l'esport així, saps? Jo entenc que l'esport el que guanya és el que hi participa i fa el millor que sap fer-ho, i després, si el resultat és bo, bé, i si no és tan bo, doncs també bé, perquè tu has fet tot el que has pogut. I aquesta manera d'entendre l'esport i d'entendre la vida és el que més m'agrada i m'emociona del que feu vosaltres. I em sembla que és un èxit que vingui tantíssima gent de tants llocs, em sembla que és una meravella l'organització que feu, veu revolucionar la ciutat de Barcelona a una hora molt dolenta al migdia, amb l'arribada de la torxa la veu aixecar, veu arribar moltíssima gent, i això té un mèrit brutal, i això és el mèrit vostre. El fet de ser pregoner ha canviat alguna idea teva sobre la discapacitat i l'esport? No, però em va emocionar molt. No ha canviat perquè jo pensava el que penso de vosaltres. I el que sí que em va fer és que em va fer aturar-me una mica més en tot plegat, no? I em vaig donar compte, que no me n'havia donat, que la paraula especial, no sé qui, ja ho vaig dir en el dia del pregó, no sé qui l'ha trobada, no sé qui la va pensar, no sé qui la va aplicar amb aquests jocs, però és un geni, perquè sou especials. I això no m'havia passat abans, és a dir, no havia caigut amb una cosa tan clara com aquesta. I el que em va passar també el dia dels jocs és que, quan vaig fer el meu pregó, que em vaig saltar totes les autoritats, perquè el vaig fer per vosaltres, no per ells, després alguns pares, algunes mares, molts de vosaltres veu venir, em veu abraçar, em veu donar un petó, em veu donar les gràcies i em veu fer sentir un capità general. I això és una passada, això és molt maco. Quan creus que la majoria de la gent que ha descobert els Jocs Paralímpics i els Special Olímpics? Jo crec que els va descobrint de mica en mica, i que encara queda molt per descobrir, encara queda molta feina per fer, encara heu d'explicar-ho molt bé a tota la gent, perquè hi ha molta gent que viu encara d'esquenes als Jocs Specials, als Paralímpics, a una realitat que és la que és i que és fantàstica. I la vostra feina és molt important, perquè vosaltres els ensenyeu a la vostra manera com és això, com es viu això. Aquesta ja és la 10ª edició dels Jocs. Què creus que ha representat per a la societat dels Specials Olímpics han contribuït a canviar alguna cosa? De la primera edició a la 10ª, la quantitat de gent que s'ha aturat a mirar ha canviat molt. És molta més ara la que s'atura i mira. La que posa en valor, la que dona valor a les coses que feu.
És molta gent la que abans no escoltava o quan sentia la paraula special com si no la sentís, i que ara s'atura i mira, no? Molta gent que us escolta, que us mira, que us creu, i encara teniu molta feina per fer, perquè aquí fora hi ha molta gent que és sorda, d'acord? Però ha canviat molt, esteu cridant molt l'atenció, i això està molt bé. Per què creus que és important que les persones amb discapacitat intel·lectual practiquin esport? Perquè crec que és important que les persones amb capacitat intel·lectual practiquin esport, perquè l'esport és per tothom. No crec que sigui només per l'àmbit de la gent amb capacitat intel·lectual, és per tothom, perquè va bé per tothom, va bé per l'estat físic, va bé per l'estat anímic, va bé perquè et fa sentir millor, va bé perquè et fa creure en tu mateix, va bé perquè et fa superar, va bé perquè et fa sentir una persona, d'acord? Lluitant, competint amb un altre, amb les teves mateixes capacitats, més o menys, i intentant guanyar i passar-t'ho bé, i activant el cos, que no és més que una màquina perfecta, però fent-lo moure. Per això va bé. Ser esportista és important. La capacitat intel·lectual, coi, clar que és important. Tu tens la teva, jo tinc la meva, però tu tens altres capacitats que jo no tinc. Discapacitats ho som tots en algun àmbit. En algun àmbit. Jo em poso a córrer amb tu i em fots una pallissa que, bueno, arribes un quart d'hora abans que jo. Doncs tu tens més capacitat que jo per això. I això és així. I això és així. I això és el que hauria d'entendre la gent d'aquí fora. I de mica en mica, gràcies a vosaltres, ho aniran entenent. El jurament de l'atleta dels espècies olímpics diu: vull guanyar, però si no ho aconsegueixo, deixeu-me ser valent en l'intent. No creus que això ha perdut una mica en el món de l'esport? Jo parlo cada dia a la ràdio d'esport professional. I de vegades dic que jo sóc un romàntic, saps? I un nostàlgic, perquè el que jo penso ja no es porta. Tu m'acabes de dir, això ha perdut en el món de l'esport. En el món de l'esport professional sí, s'ha perdut molt d'això. I per tant necessitem gent com vosaltres que continua lluitant per això. Mira, jo tinc 3 nens. Bé, en tinc 5, però 2 ja són grans. I els 3 petits els explico això cada dia. Ells van a jugar i a vegades perden i a vegades els hi foten 10 gols. Doncs no passa res, has jugat bé, tu has passat bé, has estat bé amb el del costat ha estat bé amb tu, us heu portat bé amb l'àrbitre, si li heu fet mal amb un rival, l'heu ajudat a aixecar-vos, li heu donat la mà a l'entrenador, has fet tot el que podies? Doncs el resultat no me l'expliquis, el resultat és igual. Que guanyes? Doncs si guanyes ens fotrem unes patates i unes olives. I si perds però ho has fet bé, també ens fotrem les patates i les olives. Saps el que vull dir? I això és el que vosaltres defenseu. Aquesta frase em sembla meravellosa. Això ho defenseu vosaltres. En el pregó que vas fer també vas destacar molt el paper dels pares. Per què? Perquè els pares són molt importants. Els pares ens ensenyen a créixer. Els pares ens fan una miqueta com serem. Els pares ens eduquen, ens expliquen uns valors i ens formen. Els vostres pares són molt importants i els vostres pares han hagut de lluitar més que els meus pares, perquè per la vostra manera especial de ser i per la manera especial de ser d'aquesta societat, que està malalta, ells han hagut de lluitar perquè vosaltres poguéssiu fer esport, poguéssiu treballar, poguéssiu estar fent un programa de televisió. Tot això ho han fet els vostres pares, han lluitat perquè vosaltres poguéssiu fer això. I els vostres pares tenen un valor extraordinari. I jo sempre dic que els pares dels esportistes no són el millor de l'esport, perquè moltes vegades veig pares que critiquen o criden a l'àrbitre o criden al seu nen perquè corri més i això, no? I sempre dic que els pares en el món de l'esport em molesten. Els vostres pares no. Sense els vostres pares tota aquesta història no seria possible. És un petit miracle. I algú ha de dir que els vostres pares tenen molt valor, molt valor. Creus que la societat i els mitjans de comunicació presten prou atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual? Indiscutiblement no. Crec que els mitjans de comunicació no ho fan, gens o molt poc,
que ho haurien de fer molt més, i que la societat està canviant gràcies a vosaltres, als vostres pares. Ha canviat molt amb respecte a quan jo era petit, ha canviat molt, afortunadament. La història ara és molt més normal, que és com ha de ser, però encara li falta fer un parell de passes, encara anem una mica endarrerits i vosaltres aneu molt per davant. Amb una mica de sort us atraparem i serà tot com ha de ser, però la societat ha de fer aquest esforç i els mitjans de comunicació també. I has entrevistat mai en el teu programa algun esportista o algun equip amb discapacitat intel·lectual? Sí senyor, molts. Aviam, mira, els últims que van venir, ara no em vull equivocar, van ser la Cristina i el Jordi, que havien de competir en els specials d'aquest any. Però la Cristina ja havia vingut un altre any. Va venir un nano que tenia un nom especial i ara no me'n recordo, però vaig riure amb ell, que era boníssim, que jugava, Faustí fa l'efecte que es deia, que jugava a futbol sala i s'aixecava a les 5 del matí per anar a treballar i agafar el metro. N'han passat uns quants per aquí, Va venir la filla del Jordi Durà perquè han fet la penya blaugrana dels specials. Per aquí han passat uns quants, perquè jo crec amb això que us estic dient. Mal aniria que us digués tot això i després no ho fes jo, no? No, per aquí han passat uns quants, clar que sí, perquè són esportistes i mereixen tot el meu respecte. Un dia vaig jugar a futbol sala al Palau Blaugrana contra un equip de specials. I ara anava a dir una paraulota i no la diré. Però un de vosaltres em va fotre un gol que si l'enganxo no surt del Palau. Pel mig del camp me va fotre el tio, des del mig del camp. Qui el va parir? Encara me'n recordo, mira que han passat anys. I com valores que persones amb discapacitat intel·lectual fem això que estem fent ara, de periodistes? Doncs ho valoro moltíssim. I abans de començar parlava amb el vostre director i em deia, tenen preguntes molt difícils i no sé si m'ho deia mig en conya o mig en sèrio, però jo he pensat, segur que seran preguntes complicades, perquè són preguntes sense maldat, i les preguntes sense maldat i planes, sense res al darrere, de vegades poden ser molt complicades. Quan jo feia la meva feina, de vegades per fer una pregunta molt simple, he de donar 30 voltes perquè la persona que tinc al costat no es senti malament, no es cregui que no sé què, m'entens? Vosaltres no, vosaltres com no teniu maldat, aneu de cara. I això fa el repte fantàstic i molt divertit. Molt bé, et volem donar les gràcies per haver estat tan amable. T'escoltarem a Catalunya Ràdio. Això espero que m'escoltis cada nit a Catalunya Ràdio, I gràcies a vosaltres perquè m'ho he passat molt bé. Espera't, i abans d'acabar, el dibuix, gira mal. Bueno, m'has millorat bastant. Me'l firmaràs, Ah, molt bé. Moltes gràcies, Raül. Moltes gràcies. Have you seen this man?